NetegestionNet és una empresa de 60 anys d'antiguitat, actualment amb presència tant a Catalunya com al centre d'Espanya i amb una plantilla gairebé de 1.000 treballadors. En l'actualitat ens definim com una empresa especialitzada en neteges industrials. Treballem amb una metodologia pròpia, mètode tot net, eina que ens permet donar un servei a mida a cada client. Hem creat un equip d'especialistes format per 15 persones, totes elles professionals en neteges tècniques i treballs en alçada. Som una empresa inscrita en el registre ROESP que ens acredita per fer i certificar desinfeccions. Tenim una clara intenció de consolidar el creixement de la nostra empresa a Madrid, que es diu TNCentro. L'estratègia de futur de NetegestionNet continua sent la del creixement actual, amb la voluntat de l'especialització de les nostres activitats, especialment les que considerem que aporten valor al mercat.